Twitter ens arriba directament amb una sèrie d'empaperats predefinits que els trobem a configuració i disseny. Normalment el que ens ve per defecte són els nuvolets, però nosaltres en podem triar alguns de predefinits que tenim per aquí. Però també podem carregar imatges diferents, imatges que nosaltres tinguem, que fem, que creem des de zero, o imatges que trobem per internet. Per exemple, aquesta imatge al fons del Twitter m'agrada i el que voldria fer és posar-la al meu Twitter. Què he de fer? Si us hi fixeu, quan jo moc la pàgina amunt i avall, la imatge del fons queda estàtica, per tant m'interessa guardar la imatge de fons. Botó dret a la imatge de fons i visualitza la imatge del fons. Molt bé, ja la tinc aquí. L'únic que haig de fer és botó dret una altra vegada i desar la imatge. La desaré a l'escriptori mateix i torno a anar al meu Twitter i el que he de fer és canviar la imatge de fons i ja puc buscar una imatge predefinida que he muntat jo, per exemple, i la tinc al meu ordinador, com la que acabo de descarregar. És aquesta. M'asseguro que té menys de 800K, té 397, per tant perfecte. L'obro i guardo canvis. Perfecte. Nova personalització, tot desat a la perfecció. De la mateixa manera que puc carregar imatges desades d'internet, també el que puc fer és crear-ne una de nova, una meva. Per exemple, amb el Fireworks, que molts de vosaltres ja coneixeu, el que he fet és crear aquesta imatge. La puc acabar de retocar, posant, per exemple, el meu nom aquí, el Raconet. El farem ben gran. Canviarem la font amb alguna una miqueta més agradable. Alguna de ràpida que ens serveixi. N'ha passat una que em feia el pes, no la tinc. Aquesta mateixa. Sembla que estigui escrit amb guix. La col·loco aquí dalt i ja puc desar el nou empaperat, però compte que he de controlar que no sobrepassin les 800K. Molt bé. Ho guardo com un JPG. Molt bé. Ja la tinc guardada. Compte, una coseta abans de fer qualsevol empaperat. Les mides amb les que heu de treballar són 2560 píxels per 1600 píxels. Aquestes són les mides per treballar amb els nous empaperats. Qualsevol empaperat nou ha de tenir aquestes mides. I a partir d'aquí ja podeu jugar. Molt bé, torno al Twitter i carrego la imatge que acabo de fer. La de tenir aquí, empaperat nou. 82K només ocupa, perfecte, anirà molt ràpid a carregar-se. Guardo els canvis. Perfecte, ja tinc el nou empaperat.
l'única coseta que hauria de retocar és ajustar una miqueta el nom, amb una miqueta cap al raconet, per no solapar-me amb la pestanya. Què més he de fer? Doncs canviar els colors d'aquí. Aquest verd no s'ajusta massa bé amb el verd que tinc aquí de fons, i el que podria fer és canviar els colors del disseny, que són els colors amb els que treballem. Per exemple, el fons, aquest fons, o el fons, el text, per exemple, que és negre, ja m'està bé. Els enllaços vermells, home, els enllaços el que faré serà agafar-los un color verd una miqueta més fosc, que s'ajusti una miqueta amb el verd que tinc aquí, val? La barra lateral la podria fer també d'un verd aquest mateix, per exemple, i al costat de la barra lateral, que és aquesta ratlleta que tenim aquí, la podria fer, per exemple, negra, no? Un negre ben marcat. I ja m'he acabat de configurar el meu aspecte del Twitter.